Presentarem avui, som de l'escola, el Centre Educatiu Waldorf La Font, estem situats al Seminari de Vic, i avui no ens acompanya l'Agnès Juventeny, que és companya nostra, però està malalta, també hi havia de ser, així que hi ha una petita part de la part rítmica que no la farem perquè era ella l'encarregada de portar-la a terme i no la farem. Per fer la nostra presentació, la nostra part rítmica a l'escola és un factor comú des de primer fins a sisè, el que passa que va evolucionant en funció de l'edat. La part rítmica de la primera classe ocupa uns 40 minuts i és la rebuda que fem amb els nostres infants i com comencem el dia, i és un moment en el que els acollim, recitem poemes, treballem les assignatures troncals d'una manera dinàmica i de moviment, i és un moment també que ens va portant cap al treball que fem després més estàtic, per dir-ho d'alguna manera. El que passa que sí, espero que no us faci gaire mandra, però demanarem la vostra col·laboració. Clar, una part rítmica necessita de moviment real i us demanarem una mica que ens acompanyeu. La part rítmica que presentarem avui és, com que ha de durar com a molt un quart d'hora, és només una mostra molt petita de tot el que hi ha. Perquè és això, una part rítmica d'un curs de primer dura uns 40 minuts i quan arribem a sisè la part rítmica s'escurça molt i igual dura un quart d'hora. És molt intensa, però és curteta. Així que, no sé si... Doncs us expliquem una mica com funciona i després farem la vivència. En la part rítmica es podria dir que treballem molts continguts, tant de matemàtiques com de llengua. Hi ha a vegades exercicis de geografia i incorporem molt també la música, i seria el primer que fem quan ells arriben a l'escola és que recitem tots junts un poema i és el primer moment com que ens recollim tots i iniciem sempre el dia així. És la lectura del mateix poema durant els 4 primers anys i després n'hi ha un altre que els acompanya a 5è i a 6è. Després del poema comencem amb música, cantem cançons, a vegades s'acompanya amb la guitarra, depèn de les habilitats del mestre, a vegades és només amb la veu. Toquem la flauta també, petites peces des de primer, això cada matí. Després de la música ve la poesia, que en diem les poesies rítmiques, que tenen a veure amb les estacions de l'any, amb les festes, amb els continguts que s'estan treballant en aquell moment, i són poesies que les generem a través del nostre moviment, que tot el cos també hi participa i així és com ens anem despertant mica en mica. Llavors fem unes sèries de números, fem taules de multiplicar, fem tota aquesta sèrie d'exercicis que després us ensenyarem i al final acabem com amb un petit joc de tancament i els alumnes se'n van a seure a les seves taules, a les seves cadires per començar el que és el treball de quadern i pissarra, que necessita una concentració ja més estàtica. Llavors, d'aquesta manera, nosaltres entenem que és com que han tingut un temps de trobar-se tots, de mirar-se els uns als altres, de vivenciar moltes coses a nivell de grup. I llavors, d'aquesta manera, han pogut anar-se despertant, estan més atents, també es poden estar més concentrats per després de sentar-se al quadern i començar a treballar amb el que és el quadern. I com ha dit la Clàudia, clar, això a primer els nens ho necessiten molt més, perquè aprenen molt més a través del moviment i dura uns 40 minuts, fins que finalment a sisè, en 15 minuts ja en tenen prou, tot és com més concret. I així que començarem amb la música, després farem una mica de poesia, de jocs de coordinació i després us ensenyarem com treballem les taules de multiplicar. Una mica la intenció i l'objectiu d'aquesta part rítmica, a part de la reunió, del despertar, del preparar-nos a fer aquesta altra part, és també molt una qüestió higiènica i una qüestió terapèutica. Sabeu que moltes de les nous corrents terapèutics treballen a través del moviment i per nosaltres això és important. Integrar línies mitges, establir bé la lateralitat, i també tenen sempre darrere de tots els moviments que fem el mestre ha estudiat ben bé què farà, què no farà, què li interessa aconseguir amb el seu grup i no són casuals, no són arbitraris, tenen un cafè.
Us hem posat la cançó justament perquè ens pugueu ajudar, ja veieu que és una melodia molt senzilla i es fa molt repetitiva, en forma de cànon, així que esperem que us pugueu animar i que us pugueu ajudar. Aquesta cançó l'estem fent aquests dies perquè va començar a venir fred i ha fet vent, llavors vam trobar que era adequada per fer-la en aquests moments. La fem sobretot amb els nens més petits. Ajudeu a cantar, sisplau. La cançó fa així. Ben fred, vent del matí, que remou les branques del vell pi, gots al vent que passa, anem cap al gran... I va repetint, vale? És molt senzilla. Llavors, és una cançó que també dona peu a fer cànon i l'acompanyem amb la guitarra. Els nens de segon de la font la fan també amb uns moviments, així com de les branques i el vent. Aquí potser no cal fer-ho tan així, però sí que canteu. Ben fred, vent del matí, que Bé, aquesta part, l'he preparada jo, és un dels jocs de mans que fem a la rítmica, sempre introduïm els jocs de mans, que es van complicant a mesura que van avançant en edat. I ara us demanaria que us aixequéssiu, que us poséssiu per parelles i que fem un petit joc de mans. Tothom té parella? Sí? Els moviments són aquests. Veieu, aquest rebombori, amb els nens, amb això també passa, ells estan molt acostumats a fer la rítmica, i saben, és com que és tot molt fluid, però sí que és veritat que els activa, que és el que busquem. Així que els moviments seran aquests, mireu. I la cançó diu, algú la coneix, la cançó? Que m'acompanyareu? Diu,
podeu llegir una mica el perquè, així molt a grosso modo, del joc de mans. Són molt divertits i són realment molt saludables, també. No s'ha acabat aquí, Ara també us demanaré que busqueu un petit objecte que us sigui fàcil d'agafar. Nosaltres hi tenim això que sembla la bosseta de l'esmorzar. Aquí dintre hi tenim els saquets. Són saquets que fem nosaltres i que hi tenen, poden tenir arròs, poden tenir llenties. Hauríeu de buscar una coseta que us vagi bé d'agafar. Tenim més saquets, no tenim per tothom, clar. El que puc fer és... Hi ha algú que vulgui un saquet? No? I ara treballarem les preposicions. Us heu de posar drets, també? I el moviment a fer, ara veurem la capacitat d'imitació, veureu que els nens, el fet de treballar amb mirall no sempre els és fàcil i veureu que començar no sempre és fàcil. És aquest el moviment. El moviment però no s'hi val fer el moviment sol, l'hem d'anar acompanyant amb les preposicions i aprendre el moviment. Els nens que memoritzar certes coses, si els nostres infants no els fem estudiar a casa, grans textos, però sí que és veritat que hi ha certes coses que han de memoritzar i que hem de conrear també aquestes forces de memòria. Ho fem molt a través del moviment i les coses que necessitem així com memoritzar-les més ho fem acompanyat del moviment, sobretot per aquells nens que simplement des del cap no ho poden assimilar o no els és tan fàcil, el moviment sempre ajuda. I la qüestió és que cada vegada que tirem el saquet hem de dir una preposició. Les anirà dient l'Anna, però anem al seu ritme. Un, dos, tres, i arran, cap, contra, dalt, damunt, davall, descalç, d'allà, des, de vers, de vora, dintre, durant, entre, envers, excepte, dins, llevat, malgrat, mitjançant, per, prop, salvant, segons, sense, sobre, sota, sots, tret, ultra, via. Quan portes uns anys sent mestre d'alba, acabes estant en forma, perquè la rítmica és... Aquesta és la part que havia preparat l'Agnès, que no ha pogut venir, que és un poema en anglès, i que tenia una sèrie de moviments i una cantarella que és molt bonic, però se queda per un altre dia.
intentem sempre a les parts rítmiques doncs, portar no només la llengua catalana, sinó altres poemes en castellà, en anglès, en alemany, que agafin com aquesta flexibilitat tonal, no? des de ben petits. No ho treballem de manera oral, però nosaltres considerem que les primeres edats ha de ser així, no? La sèrie, com treballem les sèries dels números, que és una preparació per les taules de multiplicar, i l'orquestra de números, que us la farem després. Us ensenyo jo com una de les maneres que tenim per fer la sèrie del 5, també ens has de posar a peu. Us ensenyo, per exemple, com faríem la taula del 2, perquè aneu veient que sempre tot té una progressió, no? Per exemple, el que intentem és que els alumnes entenguin el que passa, com van augmentant les taules de multiplicar, què és el que passa entre un número i un altre, totes aquestes seqüències lògiques que les vagin entenent per ells mateixos, no? A través d'aquests exercicis de moviment, que un dia rere l'altre, al final, de tant practicar-ho, ells poden descobrir les pròpies lleis que governen les taules de multiplicar. La taula del 2 seria, per exemple, així. 2, 4, 6, 8, podeu dir, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Nosaltres fem les taules de multiplicar, no les fem fins al 10, les fem fins al 12, per una sèrie de motius que l'altre dia no us podem explicar. I llavors la del 5 ja mou unes mica més números, no? Llavors faríem 5. Ells compten, els que no són de la sèrie, els compten fluixet, per dintre, al principi fluixet, a mesura que van avançant, per dintre, els dic que comptin per dintre, no? La del 5 fa així. 5. 60. Em sentiu bé, Llavors, quan ja han treballat tota la sèrie de números a primer, quan ja les han repassat i aprofundit a segon, a tercer comença com una combinació de totes les sèries i li diem l'orquestra de nombres. Llavors, uns es dediquen a dir la sèrie del 2, els altres la del 3, la del 4, la del 5 simultàniament i veiem quines són les coses que tenen una sèrie amb l'altra i d'aquí en pot aprendre moltes coses, no? D'aquesta manera, sense posar-hi paraules encara, però experimentant-ho, sabem quins són els números parells, quins estan compresos dintre de la taula d'una altra, treballem el mínim comú múltiple d'aquesta manera i avui també treballarem aquí, si us sembla bé. Mireu, la qüestió és que les 3 primeres files faran la taula del 2, no és la taula, la sèrie del 2. Les 3 següents faran la del 3, les 3 següents. Sí, perfecte, sí. Doncs més o menys fins aquí la del 2. Són molts, la del 2. D'aquí fins a... Aquí, la del 3 i aquí la del 4. Sí? La del 5. Farem la del 5. L'interessant és que pugueu, l'interessant i el complicat, per això ho hem d'exercitar moltes vegades, però l'interessant és veure escoltar la sèrie que jo estic fent, escoltar què passa a la sèrie del costat, què passa a la sèrie de més enllà i quins són els números que tenen en comú i quins són els que no. Si esteu com oberts ho podreu sentir. Són molt. Nosaltres farem
Aquí també es veu molt el ritme de cada mestre, el temperament de cada mestre. Abans us ha faltat dir també que quan els alumnes arriben a l'escola, el primer que fem les mestres és saludar-los un per un, els donem la mà, hola, bon dia, com estàs, com et va anar ahir, com et va anar el cap de setmana, i quan marxen també, que vagi molt bé el dia, fins demà, el que sigui, no? Llavors, igual que al principi es fa un poema, també es fa un poema al final, de tancament. Segons el curs es fa un poema o un altre, i avui tenim aquest, com a exemple, hem portat un d'ells, que també el fem un moment, i tanquem amb la cançó. Doncs ens posem tots de peu, no cal que us aixequeu ara, no. Amb els infants ens posem tots de peu i abans de recollir la taula i tot això, diem: donem gràcies al dia en acabat i deixem que reposi tot el que hem treballat, que visqui profund en el fons del meu cor per donar-me saviesa, força i amor. I així és com acabem també amb vosaltres. I per tancar farem un altre cop la cançó i provarem el cant normal, veiem com surt, a dues veus. Farem aquí una primera veu i una segona. Ara us dic com. La segona veu comença a la segona línia. Seria ben fred, ben del matí, i ara la segona veu entraria. Farem aquí primera veu i segona. La fem una vegada de dalt a baix, tots igual, i després per veus dues vegades.